Està ple d'animals, fill meu. Abuela, quins animals dius? El eriçó, la serp, espardalets, salvatge i molts més. Que han desaparegut tots, que no en veig cap. Estan de perill d'extinció i ara te contaré un conte d'ells. Un eriçó sortia a passejar perquè volia trobar una família especial. Hola, Esquirolet. Vaig a ben lloc a trobar-me una família especial perquè la meva s'ha perdut. Vols vindre? Sí, vaig a cridar els meus germans. Pareu, se mueve una serp. ¡Nos acompañes! M'encanta la idea, jo estic a soles. Diuen que a la Pobla està ple de bossetes. Són molt divertides. Ara són les espècies en un destí. Vaya, quina pandilla! Si tots sou diferents. És genial! Clar que sí, que bona família. I antes infants me menjaré un esquirol. Quina brometa! La família d'eriçó ens va a buscar. Els altres animals sempre poden estar genial. Teu. Tots els animals junts? Somos una familia. I vosaltres que espaldalets sou? Som olonetes. Voleu aturar? Anirem a Vilanova, que han fet un aeroport. Segur hi ha animals perduts ahir. Mos aturarem del cel. Este eriçó estava molt feliç perquè havia trobat amics amics. Aixina, vam fer una família especial. Que tants animals hi ha en perill d'extinció? I tal, este conte pot ser molt llarg. Si voleu saber el final, Hauràs de llegir sencer. Mira, un eriçó! Voleu veure la meva família? Sí!